Compareixem en roda de premsa després de la reunió del Procicat d'aquest mateix vespre per explicar que hem de prendre mesures excepcionals a dues comarques del nostre país, la comarca de la Cerdanya i del Ripollès. La situació epidemiològica a aquestes dues comarques, amb una incidència acumulada dels últims 14 dies superior a 1.000 casos per 100.000 habitants, amb la taxa de transmissió del virus alta, aquella RT que sempre parlem, amb un percentatge de positivitat alt, a la Cerdanya voreja el 20% i amb gran impacte assistencial, havent fet diferents cribatges poblacionals i actuació respecte als brots que s'han anat derivant a les dues comarques, veient també que la situació assistencial en els dos hospitals de referència de les comarques, com és l'Hospital de Camp de Bànol, amb una situació molt complicada, que ha patit un brot també que afecta professionals de l'hospital, on hem de derivar aquests pacients no Covid a Olot o a Girona, i en l'altre cas a l'Hospital de la Cerdanya, amb una situació complicada, on s'han hagut d'habilitar més llits per tenir pacients aïllats i on han tingut ingressos persistents els últims dies, ens porten a haver de prendre aquestes mesures contundents. Perimetrar la Cerdanya i el Ripollès permetent només l'accés per motius laborals. I incrementar les mesures de distanciament social a dins d'aquestes comarques, a l'interior d'aquestes comarques, en concret amb tancament d'activitats econòmiques com la restauració, les instal·lacions esportives en espais tancats i també espais culturals, exceptuant museus, biblioteques i sales d'exposició. Són mesures necessàries, però per fer-hi front també hem acordat convocar els Consells Comarcals dels dos territoris per treballar ajudes econòmiques que ajudin a fer front a aquesta situació. El risc epidemiològic és evident i és diferenciat en aquestes dues comarques. Necessitem preservar aquells hospitals i aquella atenció primària que també ha de donar resposta a la situació epidemiològica. I, evidentment, sabem que la situació és molt complicada, que la importància d'aquestes dates fa que moltes persones haguessin pensat poder-se desplaçar en aquestes comarques perquè hi tenen doncs, aquells vincles familiars que estaven permesos fins avui en aquestes dues comarques, però és una acció absolutament necessària. Hem de fer aquesta acció per aturar precisament el virus a la comarca de la Cerdanya i del Ripollès.